és festa major, com cada any endavant covarga i corren les obreres a l'escot. Canviarem la feina per cançons, que avui és festa. Festa major. Hola. Quan et somriu la lluna plora, quan ella guarda el cau i es fon, amb aquests llums, amb aquests ombres, amb que gira i volta el món. No hi ha mai temps, passat passades, no hi ha dies ni d'altre color, no hi ha moment. Sol cansat se'n va damunt la mar, foren ses barres i foc cansats és l'infinit. La lluna surt tota bordada perquè vol festejar i mai no pot, amb un vestit color de plata ballarà dins de l'olla d'en Banyuls. Quan surt el sol de la matinada, els dels fulls en poca vora, la lluna es veu i com cada dia fins a demà. Amigues i amics, molt bona tarda, benvinguts en aquest acte que forma part de la Diada de la Llengua. Una diada que hem de procurar, hem de malavatjar, que esdevingui el nord i el punt de trobada dels 365 dies que queden per arribar a l'altra Diada per la Llengua. Estan a punt d'entrar els gegants que acompanyen Jaume I, acompanyaran Jaume I, el rei en Jaume i dona Violant d'Hongria, els reis que avui rebran el bateig d'altres dos gegants. Això no obstant, també venen acompanyats, han volgut participar en aquesta festa gegantera i de capgrossos altres gegants de tot Mallorca. Per això són aquí també els reis Sants i Jaume III del Consell de Mallorca, els gegants xeramillers de l'Ajuntament de Palma, que actuaran com a padrins de bateig dels dos gegants de l'obra cultural balear. També són amb nosaltres Antoni i na Margalida de sa Pobla, els gegants sabaters d'Inca. Són amb nosaltres també tots germans de l'obra cultural balear, germans de sang. Són Jaume I
i violant d'Hongria de Calvià, tan a prop nostrats i no obstant això tan en fora en segons quines altres coses. També són amb nosaltres Naina i en Jaume de Binissalem, en Joan i na Llúcia de Mancó de la Vall. També són aquí n'Antoni i en Joan de Muro, en Soler, el bandejat i na Maria de Comanegra de Santa Maria. No tocaria ser així, però seguim fent diades. L'esforç no serà de bades, ni en va farem el camí. Potser puguem discernir avui dins l'algarabia l'afany de la llengua mia en boca de Montllui, que de viure plena d'orgull tornant a néixer cada dia. No mancaria defensa si qualcú no l'atacàs. No caldria alçar el braç ni lluitar de forma intensa si la gent fos més propensa a sentir i estimar. Això no es pot imposar. Això només es cultiva per veure brotar la viva sensació del català. Per això cultivaré la paraula més sentida que emociona i dona vida al qui l'ha de menester. Integra aquell foraster que ha vengut aquí a viure i sols mostrarà el son lliure quan senti el batet del cor i expressi talment com jo paraules que el fan ser lliure. Això és la diferència, senyor Delgado, amb vostè. Aquí un poble fa valer el que sent en coherència. No demanam l'existència. Nosaltres parlant i sentint, estimant, jugant, sofrint, somiant i veiem el món, però tal paraules són lluny de vostè, senyor Prim. Sàvia llengua catalana plena de diversitat, il·lumina l'apagat camí del mestre en vana i esponerosa i ufana penetra el cors més mesquins que tots tinguin ben endins l'amor i la senzillesa que tu transmets amb bellesa, gran llengua del mallorquins. Una vegada més, les mallorquines i els mallorquins que estimam de veres aquesta terra hem aixecat la veu i el coratge per la nostra llengua que no és altra que la catalana. I ens hem congregat per tornar a repetir fins a l'extremiment que qui estima Mallorca ni la destrueix, ni fa befa, ni ataca la seva llengua. Un any més han fet ben visible l'obstinada voluntat de voler viure a pla i sense condicionaments d'acord amb les nostres arrels, segons els signes de la nostra cultura pròpia. En aquesta extraordinària diada, els carrers del cor de ciutat, plens a vessar de la Mallorca coratjosa, han parlat molt clarament i en català, i s'ha sentit amb nitidesa el seu clam, que aquesta veu personal, ben nostra, se senti i s'escolti arreu,